aquesta és una fira que és el primer cop que la celebrem. La veritat és que la resposta positiva ha estat bona, les empreses han estat satisfetes, la població de Mataró ha vingut i ha participat activament de les activitats que s'han celebrat i la veritat és que, en general, el grau de satisfacció, dintre de la conjuntura actual, que no és la més adient, doncs la veritat és que estem satisfets i contents. És una bona eina en el sentit que el port que ja convida de forma natural al passeig, a que vinguin les famílies, a que vinguin persones a descobrir un nou món, doncs també veuen una oferta que els pot acostar tan diversa com econòmicament plantejable, que a vegades la desinformació, que és el que principalment patim en aquest mitjà, doncs és el que fa que molta gent no s'acosti simplement per ignorància sobre el producte que pot adquirir o que realment ho té a l'abast de la butxaca. Aquí a Mataró avui s'ha notat una millora con respecte a ahir divendres, però todavía és una miqueta... no puc valorar tot la fira. A Cambrils va anar bastant bé, de gent, i estem contents. Fantàstica, fem la valoració. De fet, està tot ple, tots els torns estan plens, la gent està fent un dia fantàstic i sense onada perquè tenim vent de ponent i la gent ho està disfrutant molt. Nosaltres preferíem tenir una miqueta menys de vent perquè realment són condicions que ens fan posar dos instructors per embarcació, que hem de cuidar molt l'activitat perquè la gent no se'ns espanti, però per la gent que ho prova per primera vegada són unes condicions ideals. El port ara fa aproximadament uns 15-16 anys que està fet, però si hi ha fotografies, vull dir que aquí a Mataró sempre hi ha hagut pescadors i cofrega de pescadors sempre ha existit, i barques sempre n'hi ha hagut. La implantació de l'hotel, que a més és un hotel molt dinàmic, que sol estar ple, doncs ha ajudat molt a donar-li un altre aire, a donar més tràfic, a donar un altre tipus de públic pel port, el qual ens fa veure que els propers anys, on s'acostarà la renovació de concessions,
pot seguir sent un actiu important de ciutat o ser-ho encara més, que és el que tots volem.